Estimada senyora, estic desesperat. Visc en un purgatori. Sóc una ànima en pena des de que ho clausura el consultori. El coro s'ha fet figa o senzillament heu decidit que és l'hora de fer callar la ràdio i que ens espavilem sense instructora. Estimada senyora Francis, com ho farem perquè no s'agafin els canelons? Com sabrem si aquest xicot du bones intencions? Qui ens farà companyia als cors solitaris? Qui ens aclarirà amb què ens en van les taques de cafè? De qui rebrem instruccions per defensar-nos de la guerra? Amb el temps i una canya de segur es referent i ens ho arribarem a creure. Però avui qui ens clarifica quins són els nostres drets i els nostres deures? Aniran sobrats de feina els metges i els capellans i vindran a suplantar-te. Els oracles de vidre, els llegidors de mans, els tiradors de caretes. Estimada senyora Francis, estic desfet, no entenc com sou capaç de fer-nos això. Ha estat tota una vida la nostra relació i no ens podem dir adéu així a la francesa. Tingueu l'atenció d'aclarir aquesta bona llei, com s'han d'abastir per anar al vostre enterrament.